El març de 2017, Vicent Sánchez va ser nomenat director de Televisió de Catalunya. Després d'un any al capdavant de TV3, el màxim responsable de la cadena es planteja tancar una etapa després d'haver complert un triple objectiu: aguantar i respondre al moment polític actual, canviar certes inèrcies i recuperar el lideratge en quota de pantalla. Així que anem a conèixer a curt termini els plans de Vicent Sánchez, el director de Televisió de Catalunya. Seguiu-me! Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Encantat de conèixer-lo. Bé, no, mai havia vist aquest despatx. Jo tampoc, però sí. He de dir que molt agradable. No sé si ho serà per gaire més temps. Això ho dirà vostè. A veure, què vol dir? Que en alguna ocasió m'he referit a la meua voluntat d'estar un temps limitat en la tele? Bé, he llegit en una entrevista en un mitjà digital que ha concedit fa relativament poc que vostè s'estava plantejant ja tancar aquesta etapa després d'un any, que ha estat un any complicadot, i que vostè ja es plantejava tancar aquesta etapa després d'haver complert un triple objectiu. Sobretot parlava de superar un moment complicat, doncs per desgràcia, sí que no es pot dir per sort o per desgràcia, sinó que s'ha de dir per desgràcia, pel que siga, per algunes instàncies polítiques, per algunes circumstàncies, etcètera, etcètera, es manté. I per tant ara ja no m'atrevisc a dir que m'agradaria anar-me'n quan passarà una època de normalitat, perquè la normalitat està continuada. Per desgràcia, la situació actual invita a no fer promes amb això i a mantenir encara la voluntat de continuar dirigint la televisió en aquests moments complicats que no s'acaben. No sé si vostè recorda quan Guardiola va marxar del Barça, que va dir 4 anys aquí a Can Barça desgasten molt. No sé si passa el mateix aquí en aquesta casa. No tant. No és fàcil, eh? No és fàcil i a més ja no és una qüestió només de la situació política o de la situació social o dels moments que vivim. És una qüestió de que els mitjans de comunicació potents, importants, etcètera, etcètera, es veuen abocats a prendre 10.000 decisions per continuar, per dir-ho així, sent útils i sent vàlids. I jo he dit, alguna vegada bromejant, però és veritat, que abans els directors de TV3 o dels mitjans públics de la Generalitat se comptaven per anys i que arribarà un moment en què s'hauran de comptar per mesos, i és veritat. I s'ha respost de manera òptima. El tercer objectiu que vostè comentava era recuperar el lideratge en quota de pantalla, i si no recordo malament crec que ho tancar el mes de març amb un 15% de share. Sí. Quin pes té els informatius en aquest share? Home, els informatius tenen un pes importantíssim, però només hem de pensar també quants programes al dia depenen només d'informatius. El que diuen en argot televisiu el prime time, que vol dir l'hora de màxima audiència nocturna, en aquesta casa depèn d'informatius en un percentatge molt petit. I per tant, si no funcionen, que no funcionaren, per exemple, Benvinguts a la família, la sèrie de ficció, o no funcionar el Polònia, o no funcionar el Preguntes Freqüents, o, en fi, si aquests programes que són tan importants no funcionaren, l'audiència no seria la que és. Per resum, i perquè s'entenguem, els informatius són molt importants, poden arribar a ser determinants, però hi ha molta altra programació que també és important i determinant que no són informatius. No, però únicament li mencionava el tema dels informatius per tot el tema del procés sobiranista que ens ve acompanyant des de fa uns mesos. Sí, el que passa és que hi ha una gent que té la tendència a menys valorar la feina dels altres dient, home, és que clar, amb la que està caient i amb el que està passant només faltava que no fóreu líders. Això no vol dir que la gent et mire perquè vivim unes circumstàncies excepcionals. La gent segurament mira TV3 o Televisió de Catalunya, també el 324 o el que siga, la miren perquè consideren que de tot allò que està passant, i ara parlem només d'informatius, qui els informa amb una mica, per dir-ho així, més de rigor o més de proximitat però ben entesa, és TV3. I el fet que està passant no vol dir que la gent no pugui triar la Sexta o 8TV o la 1 o Antena 3 o allò que sigui. La gent pot anar, en la que està caient que diuen, la gent té com a mínim 6 o 7 opcions generalistes per mirar informatius. No obstant, escollen TV3. No obstant, un 35% venen a TV3. Vostè s'ha declarat obertament independentista en alguns moments. No, jo no m'he declarat res, a mi m'ho van preguntar. No m'han preguntat si era homosexual, no m'han preguntat si era catòlic, no m'han preguntat si era republicà o monàrquic.
només em van preguntar això. I com que m'ho van preguntar, vaig dir jo, la pregunta és impertinent perquè vostè, el director de televisió espanyola o el director de la BBC, no li preguntarà si és república o monàrquic. A mi per què m'ha de preguntar vostè la gent que ho ha fet això? Dit això, ho he contestat. Si m'hagueren preguntat si era monàrquic o republicà, doncs també hauria contestat i hauria dit, mire, sí, aquesta és la meva opció, però no sé què té res a veure això a l'hora de fer de periodista i intentar fer la teua feina amb honestedat. Jo crec que seria convenient que no ho preguntaren, perquè mai en la vida he vist una entrevista a un director de televisió pública que li pregunten per una opció personal seua. Mai en la vida li han preguntat al director de televisió espanyola o al de la BBC si és de Liverpool o si és del Real Madrid. No ho he sentit mai. I a mi m'havien de preguntar això. Per tant, aquesta pregunta el va ofendre, m'imagino. No, no em va ofendre, em va semblar perillosa, perquè crec que molta gent quan pregunta això en realitat el que està preguntant és, vostè és delinqüent? I això és més perillós. I com és que un delinqüent dirigeix un mitjà públic? Jo diria, bueno, si el 48% de catalans en aquest país són delinqüents, doncs tenen vostès un greu problema. Però en tot cas, ho vaig dir i ho torno a dir, el fet que jo sigui heterosexual, homosexual, catòlic, protestant o budista, o que sigui independentista, unionista, espanyolista rabiós o catalanista moderat, no canvia la manera que tinc que entendre jo de fer periodisme. A mi m'agradaria molt veure la redacció de TV3, no sé si ens pot anem acompanyar. Sí, home, i tant. Som-hi. Doncs vinga. Vostè primer. Jo primer, molt bé, perfecte. I quan comencen aquestes pressions des de Madrid? És quan el Tribunal Constitucional suspèn aquesta llei del referèndum i el Tribunal Superior de Justícia us notifica que no podeu informar sobre la consulta? No, el que passa és que quan en el moment en què s'aproven les lleis de transició i s'aprova el que serà el referèndum després, posterior, etcètera, arriben unes notificacions a tota l'administració de la Generalitat que diu, escolten, vostès no poden actuar per fer accions que ajuden o que provoquen o vagin a favor d'aquest referèndum. Això és diferent. Sobre informació, en aquell moment no n'havia parlat ningú. O sigui que no ens vam sentir coaccionats, per dir-ho així, a l'hora de fer informació sobre el referèndum. I amb l'aplicació de l'article 155? Això ja va ser diferent. Quan TV3 passa a mans de la Junta Electoral Central, sí, però això llavors ja se'n ressenten els continguts. Sí, no. Bueno, a veure, primer, si TV3, si s'haguera aplicat aquest article 155, com efectivament el va proposar el Partit Popular, se facilitava la intervenció d'un mitjà públic o d'uns mitjans públics. Per això no va arribar a passar, per una sèrie de circumstàncies, i perquè el PP, ho ha reconegut el mateix Mariano Rajoy, no va obtindre la majoria necessària en el Senat per poder aprovar la proposta que van fer d'intervenció del 155 d'aquesta manera. Aleshores, com que no es va aprovar així, el 155 no va passar així i nosaltres no vam tindre més pressió. Segurament si això s'haguera aprovat d'una altra manera, doncs sí que n'hauríem tingut, però no es va aprovar. Aleshores, d'on ve després la interferència? La interferència arriba efectivament quan el senyor Mariano Rajoy, quan el president Rajoy dissol el Parlament i convoca eleccions, a partir d'aquell moment nosaltres entrem en període electoral. Parlim en concret de l'episodi de Brussel·les, que la gent es va mobilitzar cap a Bèlgica per participar en aquella multitudinària concentració. Sí. No obstant, TV3 no em va poder donar massa cobertura. No, vam donar una cobertura ínfima, pírrica, ridícula respecte a la importància que va tindre aquella manifestació. Com es va gestionar? Informativament. Doncs si tu tens ja un requeriment de la Junta Central que et diu que has d'informar així o així, doncs vam gestionar-ho com vam poder, que era informar malament sobre allò. I, a més, la prèvia, per què s'arriba a aquest punt, és molt curiosa i molt dramàtica. És a dir, hi ha un recurs, no recordo exactament si del PP o de Ciutadans, d'un dels dos partits polítics en aquell moment en l'oposició, i que diuen que se senten perjudicats per la cobertura que Televisió de Catalunya ha donat a la manifestació que va descórrer pel carrer de la Marina. Que era una manifestació que havien combat diverses entitats i a la qual feien costat partits polítics independentistes. En aquella manifestació el que diu la Junta Electoral Central és que Ciutadans i PP tenen raó, o Ciutadans o PP tenen raó. I aleshores nosaltres diem que això desequilibra, per dir-ho així, l'equidistància necessària informativa. I nosaltres vam dir, bueno, d'aquesta manifestació hem donat 2 hores, però de la manifestació que Societat Civil Catalana havia convocat fa 15 dies, també en període electoral, també vam fer 2 hores. La manera que tenim d'equilibrar i de salvar l'equidistància és donar exactament igual al mateix temps i el tractament d'una manifestació que d'una altra. I ens diuen, no. I per què no? Preguntem. Diuen, perquè de l'altra anterior manifestació, o l'altra vostès no la poden considerar, perquè ningú va presentar un recurs en contra. I per tant és com si no existira. I això informativament no té sentit.
Això pot tindre algun sentit jurídic, no ho sé, però informativament no té cap sentit. Si tu vols fer un equilibri, el que no pots fer és informar molt d'una gent i informar poc d'una altra gent. Has d'informar al mateix temps de tots. A partir d'aquí, jo crec que comença un cert deliri informatiu i, efectivament, a partir d'aquell moment, sota amenaça de sanció, sota amenaça d'accions legals i penals, etc., etc., doncs van començar a informar malament, des del nostre punt de vista, que és amb por i amb prevenció de tot el que estava passant en aquella campanya electoral. Vicent, a finals de novembre el líder popular va dir que calia tancar aquesta casa i tornar-la a obrir amb gent nova. Vostès com gestionen aquests atacs tan directes a TV3 per després convidar-los al cap de X dies a qualsevol programa de la vostra graella? Com es gestiona això? Bueno, en realitat nosaltres no els convidem, en realitat aquesta és a casa. Aquesta és una televisió pública, és una televisió que paguem entre tots els catalans, com diuen moltíssima gent una vegada, una altra i una altra. Ja m'agradaria que totes les televisions públiques els recordara contínuament que són una conseqüència dels impostos que paguem entre tots i, per tant, nosaltres hem d'aguantar, nosaltres hem d'encaixar qualsevol crítica. Però els hi costa venir, eh? No, bueno, això és una altra història que, si vol, parlem immediatament. Però, en tot cas, quan un polític fa unes crítiques al funcionament d'aquesta casa, no s'han d'encaixar bé i punt. Una altra cosa és si de vegades les expressions són excessives, si són excessivament beligerants, si són abusives, si no són certes. Bé, doncs com ho gestiones això? T'ho guardes, t'ho enguls, jo crec que un periodista és bon periodista si és capaç de traure del moment en què està entrevistant una persona qualsevol consideració personal o ideològica que tinga sobre aquella persona i senzillament es limita a fer una entrevista. El conflicte amb el Partit Popular no acaba aquí. Aquest toma i daca que ara sembla que s'ha tornat a activar amb aquests tuits d'Andrea Levy que deia que TV3 havia donat una cobertura sobre el CDR incitant a la gent a participar d'aquest moviment. Pues és molt fàcil, això s'ha de demostrar perquè és una acusació molt greu. És una acusació gravíssima. Això ja no és opinar constructivament o destructivament sobre la televisió pública d'aquest país. Això no és de fer d'oposició, això és mentir, des del meu punt de vista. I, a més, amb una acusació, a més, que pot tindre conseqüències penals. Per tant, si algú diu això, està obligat a demostrar-ho. I aleshores, si no ho pot demostrar, és que ha mentit i ha llançat una acusació gravíssima que pot tindre fins i tot un recorregut. Llavors, els serveis jurídics ja hi estan treballant, a hores d'ara? Bueno, llavors jo vaig anar aquí als serveis jurídics d'aquesta casa, de la corporació, i els vaig dir, mireu això, i quan ho tinguem ben mirat, perquè aquí has de mirar moltes consideracions. Evidentment, un polític, no faltava més, com un periodista, han de poder-se expressar lliurement. I aleshores aquí moltes vegades xoquen diferents drets, no? El dret a la llibertat absoluta d'expressió i el dret també als altres, a qualsevol persona, a que respecte, ja no dic la presumpció d'innocència, sinó la seva imatge, etcètera, etcètera. Aleshores hem de mirar exactament si això té un recorregut o val la pena, o només senzillament que jo manifesti la meva absoluta protesta per unes acusacions que no és que van ser desafortunades, és que senzillament no són veritat. I a més es posen en un gravíssim compromís perquè ja estan apuntant cap a conductes delictives. Ens pots explicar ja com a curiositat com es reparteix això en les seccions, una mica, el repartiment? Bueno, clar, hi ha diferents taules i diferents gens que treballen doncs en internacional o en societat. Aquí mateix hi ha la gent que està fent el Mestres 24, va per programes i va per seccions dins del que tenim com a telenotícies. I aleshores cada taula, cada plataforma d'aquestes és un equip de treball. I el TN Comarques, on el teniu? El TN Comarques... ara no hi és, perquè venen al matí. Bueno, vinga vostè al matí, pregunteu-me-ho. Creu que aquest format que feu servir al TN Comarques ens deixen una mica fora de pla les televisions locals o són com un complement? Al contrari, és que ha de ser un complement. És a dir, nosaltres fem unes desconnexions que només es feien per circumscripcions, més les Terres de l'Ebre, més la Vall d'Aran. I jo en un moment determinat vaig dir que això era un error, que jo crec que TV3 ha de fer informació territorial, comarcal, local, d'interès general, d'interès per tot el país, i que són les televisions privades o públiques, comarcals o locals, les que han d'informar de temes que són d'interès local o comarcal, no TV3. I aquelles, i amb aquest criteri aquelles desconnexions es van acabar. S'ha posat en risc el dret a la informació durant aquests mesos? Aquí dins, home, amb totes aquestes pressions. No ho sé, això ho hauria de preguntar vostè a la gent, però jo considero que, jo en alguns moments m'he sentit intimidat i m'he sentit coaccionat
perquè tenies por de qualsevol cosa que feres que se't girara en contra. I crec que hi ha gent que llança moltes acusacions contra aquesta televisió pública pensant que no tenen recorregut, que no van enlloc, però que espanten. I que la gent espantada, quan treballa, s'autocensura. Però vostè ha baixat algun dia personalment aquí i ha dit «Escolta, això no ho podeu dir». O això feu d'una no, altra ja, banda. Ja s'encarrega la Junta Electoral Central de dir-ho. Uh-huh. Ja s'encarrega el Tribunal Constitucional de dir-ho. Ja s'encarrega la Junta Electoral si durant el període electoral no es pot dir president Puigdemont i sí que es pot dir president Pujol o president Mas o president Maragall, doncs ja s'encarreguen ells de dir-ho. Després tu estaràs més o menys d'acord. Però, vaja, el que sí que es diu, el que sí que he dit en alguns responsables de programes, etcètera, etcètera, és que vigilin perquè vivim uns moments de molta tensió i moltes vegades expressions o comentaris o maneres de tractar la informació que passarien amb tranquil·litat i amb normalitat en un moment sense tanta tensió, doncs ara no és tan fàcil. Ara no és tan fàcil. Escolta, els periodistes de TV3 pensen el que els dona la gana. Ningú els fa com a mi, els pregunten si són independentistes o no ho són. N'hi ha moltíssims aquí dins que no ho són. I hi ha molta gent aquí que té diferents opcions polítiques, que vota uns partits, que vota uns altres. A ningú li agrada, quan vas a una manifestació, que la gent estigui en contra de TV3 quan apareix per allà. I això vol dir que ens equivoquem nosaltres quan fan la informació o que aquella gent està sent injusta amb aquells periodistes. Jo vull pensar que és injusta, però evidentment quan alguns periodistes van a determinades manifestacions no treballen a gust, treballen amb la impressió de que poden ser agredits, per exemple. I com que hi ha altres televisions que ho diuen cada dia, en Catalunya no es pot treballar perquè ens diuen no sé què, doncs escolta, en Catalunya hi ha molta gent, o poca gent, gràcies a Déu, que de vegades intimida i que agredeix i que insulta i els patim tots, i més igual el signe que siguen. I no és que la societat estigui enfrontada i fragmentada i dividida, no, és que hi ha gent que quan actua és absolutament incivil i no els pateixen ells només, els patim tots, i no és d'ara nou, sinó que moltes vegades ha passat amb determinats grups de hooligan de determinats equips de futbol, etc. Uh-huh. etc. Doncs això no hauria de ser, i tots plegats hauríem de treballar perquè no passarà. Per tant, davant de qualsevol agressió que patisca qualsevol altra televisió pública o privada exercint el dret a la informació a Catalunya, em tindran al seu costat. I a mi m'agrada també que si nosaltres patim pressions quan intentem exercir la nostra, que ells també estiguen al nostre costat i que no les menystinguin o que no les justifiquin. Què els diria als ciutadans que diuen que TV3 és una fàbrica, un instrument de doctrinament i que manipuleu la informació? Què els dirien aquests ciutadans? Que la miren, que intenten fer un esforç d'honestedat intel·lectual, cultural, i que la miren. I que miren realment, i que després, si consideren, continuen pensant això, que facin un esforç per dir exactament en què s'adoctrina, que la miren. I encara els demanaria un altre esforç, que aquest dia és una mica, pot ser ja excessiu, ja abusaria de la seva paciència, que es miren les altres televisions, fins i tot amb les públiques, i que facin alguna comparació. Quan el CAC ha informat, quan el Consell Audiovisual de Catalunya, que és la màxima autoritat que hi ha per determinar comportaments de televisions públiques en aquest país, diu que TV3 és la televisió, va ser, per exemple, la televisió més plural, la que va donar més canxa a totes les opcions polítiques en les últimes eleccions, doncs una de dos. O estem tots abduïts, o és que resulta que no és el que alguna gent es pensa que és. Que miren i que es pregunten per què aquí el Consell Professional, per exemple, que vela perquè els continguts estiguin d'acord amb el llibre d'estil i a la deontologia de la professió, no protesten contra els nostres informatius i contra la feina que fan els seus companys. I que miren altres televisions públiques on les protestes són diàries. I que aleshores, bueno, algú està fent trampa. Algú està fent trampa. Si el CAC, si tots els estudis d'opinió, si els mecanismes de control que té aquesta casa interns no detecten, no s'alarmen, no s'alerten, hi ha gent que diu que això és terrible, doncs algú està fora de la realitat. Segur que algú està fora de la realitat. Vicent, què li sembla si anem fora i molt així bé. Ens passegem per aquesta façana tan bonica sí, que teniu? Passeja, passeja. Bé, Vicent, les instal·lacions són extraordinàries. El marc incomparable. Jo sempre m'he preguntat, per què Sant Joan d'Espí? Per què TV3 va decidir en el seu moment instal·lar-se a Sant Joan d'Espí, que està relativament allunyat del nucli urbà de Barcelona? Doncs la decisió es va prendre l'any 83. Crec que les obres, es va posar la primera pedra d'aquestes instal·lacions que són tan impactants,
i fins a l'any 86 crec que no es va inaugurar. Per què? Perquè, evidentment, un terreny com aquest a Barcelona era impossible de trobar. Això és obvi. Aleshores, abans TV3 havia començat, sembla recordar, on ja no és local, serà Catalunya Ràdio, però immediatament es van fer petites aquelles instal·lacions. Calia platós, calia l'espai que tenim aquí. I aquest espai que teníem aquí a Barcelona era introbable. El que passa que és curiós que justament Sant Joan d'Espí, que correspon a la comarca del Baix Llobregat, sí, una de les comarques que menys s'identifica amb aquesta casa. Bueno, això és discutible. Primera, que jo no parlaria col·lectivament. Hola, el poble de Catalunya, el poble del Baix Llobregat. No, jo t'ho dic per les experiències, no, pels testimonis que hem recollit a peu de carrer. No, televisió. Clar, jo crec que hi ha gent que no es mira habitualment TV3, però després es pot analitzar què veuen i què no veuen de TV3, quines franges d'edat també, quina tipologia. Evidentment, nosaltres necessitem estudis de mercat i estudis d'opinió per saber com arribem millor a la gent que ja es mira i com acabem d'arribar a la gent que no ens acaba de mirar. I clar, ja diem-ne que hi ha zones de Catalunya que són més poroses a TV3 i zones que no són tan poroses a TV3. És veritat, però això ens preocupa, perquè nosaltres no sé si TV3 ha de ser la teua, però evidentment TV3 és el televisor dels catalans. I si algú no vol que ho siga, doncs mala sort, que hi farem. Mire, jo crec que quan un president, TV3 és una televisió pública, quan un president d'un govern arriba i ocupa el càrrec, vol ser el president de tothom, però immediatament hi ha gent que diu no, vostè dirà el que voldrà però no és el meu president, i ja pots fer el que vulguis però no el pots convèncer. Bé, nosaltres fem el que podem per convèncer alguna gent de que aquesta també és la seva televisió. Hi ha molta gent, senzillament, que encara ara, després de viure bastants anys a Catalunya, no se sent a gust amb l'idioma, per exemple. No acaba de ser la seva llengua de relació habitual, la seva llengua... I són algunes coses que les pròximes generacions aniran superant, espere, perquè és necessari, i perquè TV3 s'expressa en català. I el seu univers és l'univers de tot Catalunya, no és només l'univers d'Olot, i no és l'univers d'Esplugues. Vicent, canviant una mica de temàtica, li volia preguntar per un tema que m'ha mencionat al principi de l'entrevista, que és el conflicte que heu tingut amb Hisenda, que a finals de desembre de l'any passat ho reclamen 167 milions, si no recordo malament, sí, exacte, en concepte d'IVA. Aquesta és una manera d'intervenir la tele indirectament? No, aquesta no és una manera d'intervenir la tele. A veure, el conflicte de l'IVA té tres parts, tres segments perquè ens entenguem. Són dos canvis de criteris en els últims 4 anys i un canvi legislatiu a partir del 10 de novembre de l'any passat. Jo crec que els canvis de criteri Hisenda els fa bàsicament, i que em perdonen els senyors de tan venerable institució, per recaptar més. És així. I els seus, la gent que hi treballa no se n'amaga. Mira, tenim unes necessitats recaptatòries, tenim una despesa pública molt elevada i volem, i per tant hem de lluitar contra el frau, i en ocasions fins i tot hem de canviar de criteri per recaptar més. Aleshores, això en els últims 4 anys, que va haver-hi dos canvis de criteri molt importants i a través dels quals Hisenda, l'Agència Tributària, demana a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals 160 milions, jo crec que s'ha fet senzillament per necessitat recaptatòria. I això ha afectat també a moltes altres empreses públiques. En definitiva, es tracta de que si vostè abans no declarava l'IVA per contribucions públiques, per aportació pública, a partir d'aquí moment l'ha de declarar. I aleshores això ha afectat, com hem vist, a, no sé, teatres, a empreses de transport públic, a museus, etcètera, etcètera. Però en el cas concret de la televisió, com afecta? Sabem en el cas concret de la televisió hi ha programes que se'n ressentiran. Sí, però respecte a quin moment tenim una disputa amb Hisenda, que ara hem guanyat la primera part, de 160 milions d'euros, que és molt, però a partir del 10 de novembre, que és el que esteu dient, això canvia. Ja no és per qüestió de criteri que se pot recórrer davant del contenciós administratiu, que són els tribunals que resolen, per dir-ho així, les discrepàncies entre administracions. No, a partir d'aquí moment això és una llei. I diu que a partir del 10 de novembre les televisions públiques, ara ja només els mitjans de comunicació públiques i els centres de recerca i d'investigació, han de pagar un tram d'IVA, han de pagar una prorrata d'IVA, que diuen. I això enguany a la corporació li representa 20 milions d'euros. I això, sumat a la caiguda de la publicitat i altres conceptes, fa que ara mateix Catalunya Ràdio i TV3 estiguin patint moltíssim i vegin en perill una part importantíssima de la seva programació a mesura que més va passant l'any, més. I algú diu, home, però això també pot ser
per necessitat recaptatòria i no necessàriament perquè van a per vostès. Sí, jo també puc pensar d'això, que això també és per necessitat recaptatòria. Però aleshores en trobo amb una cosa, que la gent que va discutir la llei amb el PP d'altres partits, no necessàriament catalans, ens diuen i em diuen que hi havia una fixació amb els mitjans de comunicació públics i una fixació en concret que es deia TV3, i també que altres televisions, entre cometes autonòmiques, diuen, em fa la impressió, tenim la impressió de que van a per vosaltres i ho hem de pagar tots. O sigui, que alguna intencionalitat política hi ha darrere tot això, crec que segur, no es pot demostrar, però crec que sí que hi ha una intencionalitat política. Heu suspès Tarda Oberta? Sí. Hi ha altres programes i coproduccions que perillen. N'hi ha molts que estem... Hi ha un mal visible, el Tarda Oberta és un mal visible, i després hi ha mals invisibles que no es veuen, programes que ja hauríem d'estar gravant, que s'emetrien al setembre o que s'emetrien en l'últim trimestre de l'any i que no podem fer perquè no podem pagar-los. I aleshores sí, ens està... Ara, al mateix temps, això coincideix, en el moment de màxima audiència de TV3, de màxim èxit de TV3, de rebentar tots els rècords, d'una audiència en informatius imparable i d'èxit en gairebé tots els programes. Doncs mira, són les paradoxes de la vida. Tota la producció associada, és a dir, que fan productores externes en col·laboració amb nosaltres a partir del setembre, no la tenim garantida. A partir del juliol pot quedar en suspens. No només preguntes freqüents, sinó, per exemple, i també el Polònia, o, per exemple, i també, mira, fins i tot la telenovela nostra, per falta pressupostària, pot acabar sortint de la graella l'últim trimestre. El que pot passar aquí a partir del juliol, la gent, clar, mentre no ho veja, doncs són coses que diu el director de la tele o que diu algun periodista. Però gairebé tot el prime time, tot l'horari de màxima audiència, tot l'horari que entre les 10 i les 12 de la nit a partir del setembre l'haurem de canviar. Es poden suspendre també coproduccions amb la productora de Jaume Roures. Ja s'han suspès. Qui precisament el mes de gener va publicar un article on criticava aquesta estructura gegantina de TV3, en el qual deia que calia que TV3 reduís plantilla perquè aquesta estructura no estava justificada. Quina opinió li mereix? Doncs que, com li he dit abans respecte a alguns partits polítics, o als partits polítics, el senyor Jaume Roures, que és un productor important d'aquest país, pot dir el que li convinga. Evidentment, hi ha hagut un canvi entre 1983, que és quan es va fer TV3, i l'actualitat, i algunes estructures, no només de TV3, sinó de molts altres mitjans, jo crec que tots, absolutament tots, estan qüestionades. Són dimensions que avui en dia segurament se farien d'una altra manera. Se faria un model televisiu de radiofònic diferent. Estic d'acord, però mire, el d'ara, punt número 1, és un model d'èxit. Quan se toca un model d'èxit has d'anar amb molta cura, perquè pot deixar de ser-lo. I punt número 2, aquí hi ha unes obligacions laborals a través de convenis col·lectius, de contractació, etcètera, etcètera, que és molt fàcil criticar, però que és molt difícil desfer. I jo crec que sí, jo crec que algun dia el Parlament de Catalunya, potser en moments de més calma, el govern que hi hagi en aquell moment, han de pensar quin és el bon model televisiu per a aquest país. Ara, hi ha altres opinions, per exemple, del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, que va fer també un informe, un llibre blanc sobre tot això, i va acabar dient que el model estava bé i que calia era més recursos, més ingressos públics. Escolta, Roures, però això que... no depèn de mi ni del senyor Roures. Que ho parlen, qui ho ha de parlar, que són els representants polítics. No, però Roures criticava la despesa en personal. Sí. El 2016 TV3 gasta 159 milions en personal i n'ingressa 66 en publicitat. I en contraposició a 3Media, el grup espanyol destina 131 milions al personal i n'ingressa, alerta, 962 en publicitat. Sí, senyor. Sí, senyor. Per això diu que en aquest sentit TV3 és deficitari. Però TV3 l'any passat va necessitar una aportació pública de 230 milions. Mira si és deficitari. Però jo no sé l'aportació pública que necessita Televisió Espanyola, o no sé l'aportació pública que necessita la BBC, o no sé l'aportació pública que necessita la Televisió Pública Francesa. No crec que siguin models barats en proporció amb la gent que hi ha i que es mira aquestes televisions. No són apostes barates. Aquí no hi ha cap televisió ni pública ni privada, tret d'alguna petita excepció, que es miren el món, la realitat, la interpreten des d'aquest país i que ho facin 24 hores en català. I per tant, com que això no existeix, doncs el servei públic en aquest sentit és indiscutible. I el debat, el senyor Jaume Roures diu la seua, el CAC diu la seua i altra gent també pot dir la seua. Quin és el model que necessitem? Quants diners hauria de gastar el govern de la Generalitat en això? Quina mena de dimensió s'hauria de tindre aquesta empresa? Doncs és un debat parlamentari.
que el facin al Parlament, que evidentment entre el 1983, torno a repetir, i avui han canviat moltíssim les coses. Estic segur que els mitjans privats de comunicació han reduït molt les seues plantilles, des del grup Godó, el grup OZ, el grup Prisa i a tots els grups que hi ha tant a l'Estat com al país, i que, per tant, és una realitat que hem de debatre. Però aquí això s'ha de debatre al Parlament. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Vostè mateix. Molt bé. Nosaltres amb tot això ja en fem prou. Molt bé. I li voldríem agrair també aquest tour que ens ha fet per totes les instal·lacions. Ha estat tot un plaer. I aviam si podrem repetir aquesta entrevista, si no és que tanca aquesta etapa com podria suggerir. Bueno, i si no, de qualsevol altra cosa, no? I tant, i tant. També serà un plaer per mi. I espero que per vostès. I tant. Vinga, moltes gràcies. Un plaer, que vagi molt bé. Fins aquí l'entrevista amb el Vicenç Sanchis, el director de Televisió de Catalunya, que no ha desmentit la possibilitat de deixar direcció si finalment el panorama polític actual s'acaba normalitzant. Nosaltres ja ho tenim tot, així que tornem cap a Esplugues.